Bona tarda a tothom i gràcies per assistir. El que us llegiré avui és una mica real, val? Hi ha una mica de ficció, però va passar malauradament, bueno, ja ho veurem, el 27 de febrer del 2016. Val? Comença així. Diu, un suau murmuri del vent m'ha desmaiat de mitjanit. Una mica més ràpid. He alçat la persiana creient-me que eres tu. Hola, hola. Sí. Vale, torno a començar, vale? Un suau murmuri del vent m'ha desvetllat de mitjanit. He alçat la persiana creient-me que eres tu. Sobre la reprisa de la finestra he trobat la teva carta plena d'estimació. Comença així. Estimada mestresseta, segurament estaràs intentant percebre la meva olor en els racons on jeia, jugava, saltava. Inclús no hauràs volgut raspallar els palets de sobre la capsa on darrerament m'agradava estar-hi, estones quan em feia la dormida i tu delerosament m'observaves. Sé que l'esperança de tornar-me a tindre s'ha esquinçat com l'albada pinta un nou matí en el cel. Doncs ja sabràs que he marxat del teu costat involuntàriament degut a un accident i un veí t'haurà dit que em van atropellar a la carretera. T'hauràs sentit impotent, amb ràbia, al sentir la meva pèrdua. No vull que et sentis d'aquesta manera, arrecera't dels bons moments que hem passat juntes, recordant tots els matins quan em posaves al menjar, quan m'acariciaves, quan em lliuraves aquells dolços petons, quan em cridaves pel meu nom, Ioneta. M'encantava tant quan em deies, Ioneta, la meva doneta escuada, degut a la meva cua curta. I jo, tota joiosa, la movia ronronejant. També recordaràs quan et demanava per sortir i obries la finestra de la cuina. M'acariciaves i em deies, vés en compte. Et vindrà a la memòria quan em vas adoptar, junt amb els meus germans i la meva mare. Ens vas estabilitzar i em vaig tornar més carinyosa. No m'oblidaré quan queia la tarda i entrava pel graig o et rascava la persiana de la teva habitació per avisar-te que ja era a casa. I quantes nits m'arrecerava a vora teu sobre el llit, dormíem plàcidament junt amb els altres gatets. Aviat m'alegraré darrere de l'arc de Sant Martí, on diuen que hi ha el cel de les mascotes. Que sàpigues que m'emporto molt, molt de bo. M'has estimat tant que et recordaré sempre i t'estaré molt agraïda per tota la cura que has tingut de mi. Et vull demanar perdó per haver sigut tan trameta, per haver volgut descobrir més indrets allunyant del nostre jardí. Tu saps que he sigut l'autèntica felina, una mica inquieta. Perdona'm pel que va passar, sense acomiadar-nos. I et demano que no canviïs mai. Continua estimant les teves mascotes, els meus amics. Acarona'ls. M'agradava tant quan m'acaronaves. Lliura-lis el teu amor. Tens tant per donar que és molt difícil deixar-te d'estimar. Recordaré les teves paraules carinyoses quan jugàvem plegades en el jardí, quan m'amagava i tu em buscaves. També me'n recordaré dels meus amics felins que m'han buscat i m'han trobat a faltar com tu. Sé que estaràs trista per la meva pèrdua, però no oblidis de somriure. Doncs quan somrius, estàs tan maca que nosaltres, els felins, ho percebem, encara que no ho sembli els teus sentiments. Ens entristim quan estàs trista, ens alegrem quan estàs il·lusionada, ens emocionem quan sentim la teva estima. Sé que no m'oblidaràs mai, jo tampoc. Omple't de caliu d'aquests dolços records. T'estimaré sempre, la teva Ioneta. Gràcies. Gràcies.